mesos ho tornaré a repetir. Sí que interessa. Bé, i li he posat per cabres tot litre de més. Millor el plat. Sobre l'emprensat, això és tota la carn que té. Sí, 4 hores. Està prensat que aquí, això s'ha de fer abans de posar al forn. El que passa és que s'ha perdut una mica la costura. O sigui, una planxa de... Abans es cosa, un text, ou... I, bueno, i ja més o menys... Més o menys s'ha explicat. l'hem de l'escallada, una graella. Això es pot fer... Tens previst incorporar-les amb... Posarem aquí sobre, Hem fet un llit de patates, salsa brat. el posem per aquí sobre. L'Òleg que porta aquest celler és un noi jove, molt 2 mesos en barrica. Tranquil. Jo surto de la cuina ja, perquè... I l'endemà al matí